aquest any hi ha unes 10 carrosses i aproximadament uns 400 participants de totes les parròquies. Sí que hi ha participants dels propis comuns d'Andorra, perquè ho fem conjuntament amb el Comú d'Andorra la Vella. Hi ha participants dels espais d'Andorra la Vella i d'Escaldes-Engordany, com és la llar dels jubilats, i per part d'Escaldes de l'Espai Lleure amb els més petits que representen el Masterchef, que està de moda, i els petits representen això.